Això era un poble molt xucotet, molt xucotet, molt xucotet. Doncs mira, tan xucotet, no sé si heu anat mai, però un poble que només té un carrer, Bufali. Sou més xucotet que xucotet. I resulta que no tenien mestre. I n'havien enviat una de València i l'alcalde li va dir a un xiquet: mira, agarra la burreta de ton pare i vés-te'n a l'estació i vegis quan arriba la mestra. Espereu, sé que m'he oblidat la situació. I això. I el xiquet va agarrar la burra i allà que se'n va anar. I allí estava el jefe de l'estació i li diu: escolta, el tren de València quan arriba? Diu: arriba d'ací un moment. Entonces el xiquet s'espera, veu baixar un home, veu baixar una dona en unes maletes i diu: escolta senyora, vostè és la mestra? Diu: sí. Diu: vale, pues puja a la burreta que jo la porto a Bufali. I allà que va en la burreta, però pot a pom va anar en la burreta, pot a pom, la burreta agarra un clot i allà va anar la mestra. Va caure la mestra i allà tens els faldons, pacamunt, tot pacamunt, brial, pacamunt, i tot era tapar-se, tot era tapar-se. I li va dir al xiquet: ai, que m'has vist, ai, que m'has vist, que no m'has, ai, que m'has vist les meues ligereces. Diu: ai, això en el meu poble es diu figa. I ja està, conte acabat.